M'agradaria que tota la gent que ve a Castalla poguera conèixer el nostre patrimoni. Vull una nova escola pública i sense barracons. Vull que Castalla no es quede sense aula. M'agradaria que no tancaren les tendes del meu poble. Sumem! I fem camí. Bona vesprada a totes i a tots. Soc Rubén Navas Jiménez, número 2 de la candidatura de Compromís i Esquerra Unida per a les pròximes eleccions municipals de 2019. Per als que no em conegueu, soc treballador de l'ensenyament, professor de filosofia a l'ensenyament de secundària i políticament duc militant des de ben jove tant en el Partit Comunista al País Valencià com en Esquerra Unida. A les anteriors eleccions municipals de 2015 vaig ser candidat a l'alcaldia també per Esquerra Unida i he estat regidor estos últims 4 anys a l'Ajuntament de Castalla. Hola, bona vesprada a totes i tots. Soc Luça Montllor i Mollà, tots i totes em coneixeu. Soc la candidata a l'alcaldia de Castalla per el grup Compromís Esquerra Unida. Soc treballadora industrial, treballadora de la cultura i compositora. També vaig ser candidata al Parlament Europeu en l'any 2014 i porto 2 legislatures a l'Ajuntament de Castalla. Vaig ser 2 anys regidora de Cultura i de Patrimoni Cultural i els altres 6 he sigut regidora en l'oposició. Esta unió entre nosaltres naix per el sentiment que tenim els 2 partits polítics de sumar perquè produir un canvi de Castalla. A banda de sumar, sempre hem portat en esta legislatura, sempre hem portat un sentiment de germanor entre nosaltres, mos hem dut molt bé, hem votat propostes igual, fins inclús les abstencions s'han tingut igual, els argumentaris han sigut igual, sempre mos han mirat i mos han somrist, perquè mos hem donat compte de que en el nostre ADN sempre portem el benestar de la població de Castalla i de la seva gent. Com estava dient Luça, hem decidit sumar i fer camí per acceptar un projecte posant en comú les necessitats que tenia la ciutadania de Castalla. Hem sabut llegir, em sembla, el temps polític, la situació social que viu molta gent i hem entès que les forces progressistes i d'esquerres, quan sumem, som capaços de multiplicar, sobretot si ho fem com ho hem fet aquesta vegada, aquesta candidatura que ha sortit molt de la germanor. No hi ha hagut cap tipus de rivalitat, cap tipus de problema, sinó que hem sabut dur els acords, saber, diguem-ne, pactar uns acords de mínims per a estar d'acord i després hem anat sumant més propostes. Jo, el que més m'ha agradat, sobretot, és que quan hem començat a fer el programa electoral ens hem donat que fa 4 anys ja tenim propostes molt similars i tot el que volíem fer ara coincidíem també quines eren les línies principals del nostre programa i de la nostra candidatura. En aquesta candidatura convé destacar el diàleg entre les persones, entre les que estem allí. Convé destacar també la pluralitat que n'hi ha entre nosaltres, la diversitat i la igualtat d'opinions que han tingut sempre entre homes i dones. De fet, els 4 primers són 3 dones i Rubén, que és el segon. Algo de que ell ja ho dirà, però ell està encantat, sempre ho diu. Això és el que volem nosaltres per al poble. Volem una igualtat real i verdadera, que es demostre en el dia a dia en totes les associacions i tots els teixits que n'hi haguen en el poble. Destaque també d'esta candidatura que tot s'ha fet en un somriure, perquè som persones que tenim una gran alegria de vivir, que tenim ganes de vivir i que, per supost, la nostra joventut ens portarà a aconseguir allò que desitgem. També destaque que sumem i anem a sumar entre totes i tots i que fem camí perquè necessitem un canvi real al nostre poble, perquè les ho devem a la nostra joventut, que al fi i a la cap és el futur del nostre poble. Les ho devem a les persones majors, que tinguin il·lusions, que tinguin puestos, que tinguin coses que fer. Necessitem que tot això canvi, per això hem sumat.
Hem sumat perquè creiem en el nostre projecte. M'agradaria que tota la gent que ve a Castalla poguera conèixer el nostre patrimoni. Vull una nova escola pública i sense barracons. Vull que Castalla no es quede sense aula. M'agradaria que no tancaren les tendes del meu poble. Sumem! I fem camí. Com estava dient l'USA, nosaltres volem teixir una Castalla diferent i per això nosaltres apostem per, diguem-ne, 3 blocs, o el que ens agrada dir, podem aportar 3 fils diferents, no? Un fil vermell, que és el fil de la igualtat i la justícia social. I en què es plasma això? Pues, ni més ni menys que intentar estimular l'economia per a crear treball, i aquest treball que siga sobretot de qualitat. Hem de fer un teixit industrial fort i competitiu, però la competitivitat no ha d'estar perquè els treballadors tinguin baixos salaris, sinó la competitivitat ha d'estar perquè, com ja demostren també moltes empreses, tenim una gran qualitat de les coses que fem i som innovadors. Aquest teixit industrial també s'ha, entenem, de diversificar. És a dir, hem de créixer econòmicament buscant també altres alternatives. I quina alternativa tenim en Castalla estupenda, diguem-ne? Pues un turisme cultural. Aquest turisme que volem no és el turisme de masses, de sol i platja, que destrossa el medi ambient i també destrossa, diguem-ne, el tramat urbà. Volem un turisme sostenible i d'interior, que sol dir, com per exemple Viart, un centre històric estupendo, com per exemple Bocairent. Nosaltres tenim un gran patrimoni cultural i també patrimoni de molts edificis. Tenim el que diem l'eje Ermita-Castillo, però entenem que cal explotar tot allò que tenim també, com la casa d'Enric Valor, com la casa de Paco Rico, i també amb alguna proposta que tenim com un centre d'interpretació en el que és el centre històric. Per a nosaltres el centre històric és futur. És futur perquè és vida, però també pot ser un motor econòmic molt important. El problema és que la gent vinga a Castalla i es quede, perquè ara molta gent ens ho diu sempre, no? Vinc a Castalla, estic pel matí, vaig al castell, quan està obert, però me n'he d'anar perquè no hi ha res més. El que volem és que la gent pugui vindre, veig al castell, tingui també altres alternatives d'oci, de patrimoni, pugui quedar-se a dinar, també estimula així la nostra gastronomia, que és molt important, sobretot el que sabem dels gaspatxos, i també fins i tot pugui pernoctar, quedar-se a dormir així i estimular també que s'obriguen en aquest sentit alguns hostals, etc. I això estimula molt l'economia. També unint a aquest turisme sostenible el que creiem també és aquest fil verd d'una Castalla sostenible. Tenim un patrimoni natural enorme i que creiem que no està ben cuidat. En esta que dia l'USA, en aquesta legislatura, hem coincidit nosaltres en una reivindicació molt històrica, també de compromís, que és el Riu Verd. Un paratge preciós que està, diguem, abandonado de la mano de Dios, que se diu, abandonat totalment i l'hem de recuperar. També la via verda, sobretot el tram que està per la gasolinera, que està un poc entretallat, i creiem que hi ha que connectar-la tota fins al Coi, i com diem, també fins i tot d'Alcoi a Gandia, i és un entramat perfecte, i sobretot pensar en el futur intentant fer i potenciar el reciclatge, els residus mínims, perquè planeta sols en tenim un, i l'hem de conservar, bonificant també totes les instal·lacions que puguem de plaques solars o d'energies renovables en general, tant les instal·lacions municipals com en gent fins i tot privada, les indústries també que aposten per aquesta energia verda, i finalment el fil que ja estava comentant l'USA, el fil violeta de la igualtat real entre homes i dones. Ha sigut una batalla molt gran que han dut les dues organitzacions d'estes 4 anys. Hem aconseguit, i ho hem de dir, gràcies a una moció que vam presentar, que era una regidoria d'igualtat, posar en el centre el feminisme i la igualtat entre homes i dones, i sobretot no sols en un plànol el que s'ha fet i està bé de sensibilitzar per aquesta igualtat i contra les violències masclistes, sinó també en el plànol econòmic i laboral, que encara ens queda molt per fer. En quant a l'eix cultural, que vaig a dir-lo jo,
estic segura de que Castalla pot portar endavant un patrimoni cultural artístic, però que no són capaços d'imaginar fins a quin punt podem arribar. És a dir, si intentem agarrar tota la cultura patrimonial del poble, tant material com immaterial, em refereix Gastó a castell, ermita, església, el convent, el Parc de la Carrasca, que també tot és cultura realment, i a això podem unir-li tot el patrimoni immaterial que tenim a Castalla, és a dir, les festes, la danseta, que per compromís va ser patrimoni immaterial de la comunitat valenciana, la vaca, tota la música que tenim, les bandes de música, les colles, la gent que canta, els grups, el teatre, la pintura, tot això juntament unit en un centre històric que arreglarem i que poguérem fer-lo com Altea, on plenàrem d'artistes, on plenàrem de músics, on plenàrem de pintors, on plenàrem d'escriptors. Tenim Enric Valor, la figura d'Enric Valor, posar-la per qualsevol lloc del casc històric, sentada en un banc, igual que està a Estellers. Sentir-nos orgullosos de lo que verdaderament som nosaltres. Nosaltres som gent molt alegre, molt intel·lectual, som músics, som artistes, fem de qualsevol cosa, fem algo gran. Tot això tenim que exportar-ho fora. Això és el nostre turisme. Això és el que tenim que ensenyar-li a tot el món el que sabem fer així. Tenim que sentir-nos orgullosos de lo que tenim. I tenim que començar a creure-nos-ho, i a començar a creure-nos és que des de l'Ajuntament comencen a haver ajudes a tot això i que això es menege de dalt cap avall i veureu que cosa més bonica podem aplegar a tindre així. O sigui, un centre cultural, un centre històric, un centre viu, un centre on estiga ple de música, de teatre, de pintura, de contacontes. O sigui, donar aquesta classe d'oci a la gent que munta i veig al castell i veig a l'ermita i es queda a dinar gaspatxos, però és que per la vesprada potser té un contacontes o té un concert. Això és el que n'hi ha que promoure, que Castalla siga la capital cultural de la Foia. A la candidatura també hi tenim molta gent jove, perquè em sembla que els joves som el futur. I som el futur perquè a Castalla, igual que la pel·lícula eixa que es deia No hay país para viejos, em sembla que en Castalla no és pueblo para jóvenes, no? Ens hem d'anar tots fora perquè no tenim oci ni tenim una activitat, diguem-ne, cultural o social molt adequada a nosaltres. I tot això és el que volem canviar. Nosaltres sempre s'ha dit que tenim un espai jove i ficar en una casa de cultura. Nosaltres sembla que això hauria que repensar-ho, perquè creiem en un centre jove autogestionat. Què vol dir això? Empoderar els joves perquè siguin els joves qui decidisquen què model alternatiu i què model d'oci volen, en aquest cas en plural, no? Però també això no és de no res, també cal inversió. Nosaltres sempre hem cregut que fa falta un tècnic d'animació sociocultural, és a dir, gent experta en aquests temes que sàpiga engegar i estimular a la joventut per a que participi i per a que dissenyen ells les seves programacions. I tampoc ens podem posar volent que els joves fem molta cosa quan els joves, em sembla, tampoc tenim les condicions econòmiques per a estar en Castalla. Una de les polítiques socials que nosaltres sempre comentem, no? És el tema de la vivenda. En Castalla hem tingut un urbanisme depredador que s'ha extès i no tenim un model de poble al que encaminar-nos, no? El Pla General d'Ordenació Urbana, que també volen canviar, és de l'any 2000, és a dir, de l'any de la bombolla immobiliària, de la retjola i de l'asfalt. Tot això s'ha de canviar. I per què ho dic? Perquè s'han construït moltes vivendes en aquesta època, moltes vivendes que estan buides i que són quasi totes propietat dels bancs, i també tenim gent jove que es vol emancipar, sobretot en lloguer, i no ho aconsegueix, no? Nosaltres creiem que cal fer un pla de vivenda. Quantes vivendes tenim? Quanta gent està buscant aquesta vivenda? Fer una borsa perquè la gent també pugui apuntar-se, tant gent oferint vivenda com joves que vulguin llogar-la, joves i no tan joves, no? I posar-los en contacte i també donar-los seguretat a la gent que vol llogar aquesta vivenda, no? Això també per a nosaltres és importantíssim. I quan parlem de polítiques socials també parlem de què passa amb la gent que no pot pagar la llum, la pobresa energètica, no? Quan parlem de política social també parlem d'esta mobilitat, de que nosaltres volem estimular anar en bici o en transports alternatius al cotxe, que siguin assequibles també per a la gent, no? Tot això és crear, al cap i a la fi, millors condicions de vida, perquè per això la regidoria es diu de benestar social, no? També és important que sapigueu que és molt, molt important per a nosaltres la transparència, la comunicació,
les butxaques de cristal. Volem ser, de veritat, un govern dialogant, perquè per això hem nascut nosaltres. Nosaltres venim del diàleg, venim de la germanor. Entonces, no podem canviar la nostra forma de ser. Serem un govern dialogant que parlarem en tots. Perquè molt important per a nosaltres és la participació ciutadana i on tots i totes tinguin cabuda per a opinar i per a dir el que creguin convenient. Ahir farem reunions, treballarem en associacions, en grups locals, en qui vulgui, en persones directament que vulguin i que aporten el seu granet d'arena. Com farem això? Fem moltíssima pedagogia, farem moltíssima pedagogia de lo que és la participació ciutadana. La participació ciutadana no és aplegar i depositar un paper en una urneta de cartó. No, tindrem que fer moltíssimes reunions entre tots i totes, farem un reglament que porti això a terme i parlarem perquè Castalla necessita que la seva gent diga què vol d'ella. Perquè nosaltres podrem estar en l'Ajuntament, però la gent del poble és la que té que vindre i té que opinar, i té que dir quin poble és el que vol, i té que dir què és el que li molesta, i té que dir què és el que li agrada, i té que dir què és el que li agradaria fer, o construir, o pensar, o a veure de quina manera podem implantar polítiques socials, d'oci, de joventut, de cultura, de tot, es pot parlar de tot. Al ser un govern dialogant, jo crec que el poble té cabuda en l'Ajuntament, que és d'on mai havia tingut que eixir. El fent camí que estàvem dient és el que estàvem comentant també al principi, incitar a la ciutadania a que s'organitze i a que s'empodere. Nosaltres som organitzacions que creiem en allò col·lectiu, no en individualismes. No? Possiblement, aquests 4 anys estiguem, esperem renovar també igual el govern altres 4 anys més, perquè estem segurs que va aconseguir-ho, però en algun moment no estarem aquestes persones concretes que estem així. Per tant, no pot plantejar-se les polítiques de futur en unes persones concretes. Allò que funciona, allò que avança, no? Com deia Salvador Allende, la història la fan els pobles, no la fan grans elements, i per això hem de donar-li els mecanismes a la gent per a que pugui participar. Com estàvem comentant, la nostra democràcia o el nostre model de democràcia no cabe en una urna de cartró posada una vegada a l'any en una instal·lació municipal, no cabe en una enquesta online que es fa en un mes abans de les eleccions. No? Cal establir mecanismes. I com? Nosaltres volem crear consells sectorials de participació en tots els sectors. És a dir, hem de decidir entre totes com ha de ser el teixit industrial de Castalla. Sí, però per això hem de dialogar en qui? En els empresaris, en l'Ajuntament, que és la part política, i ha de dir també quines línies volem anar, i en els sindicats de treballadores i treballadors. En el moviment de la cultura també hem de sentar-nos tots a parlar sobre com volem avançar. I en el model de joventut, com estàvem dient, la base és aquesta, que la joventut decidisca quin és el seu propi model. Crec que ja han hagut governs que han volgut accentuar aquesta postura molt neoliberal i molt individualista de cada uno sálvese como pueda, però nosaltres creiem que som la gent comuna, que al cap i a la fi és la que pateix problemes, la que hem de saber com solucionar-los, i no sols els que estem a l'Ajuntament, sinó totes i tots. Jo crec que Castalla té un teixit associatiu molt gran, però l'hem de fer més gran encara per a, com estem dient, portar l'Ajuntament, que siguin ells qui governen i qui porten la batuta de mando del nostre Ajuntament. I bé, finalment parlar un poc també de la candidatura. És una candidatura de gent valenta, de gent honesta i de gent combativa. Combativa perquè a molts es coneixereu de moviments socials totalment diferents. Tenim a l'USA, no? Que ve del moviment també cultural, és aquesta treballadora de cultura i compositora. Tenim, com dèiem, que per a mi sempre és un orgull compartir candidatura amb dones que són valentes, treballadores i una cosa que a mi m'agrada molt, que cuiden, no? Que duen famílies endavant i que treuen també temps per a estudiar i per a participar en política. Tenim gent, com estàvem dient, jove també treballadora i estudiant. Tenim gent que prové del moviment, diguem-ne, ecologista. Tenim el company Josep Lluís, que es dedica a fer rutes senderistes. És a dir, no parlem de la natura simplement perquè quede bé, sinó perquè som gent que treballem en altres moments de la natura. Tenim gent com la Txelo que prové de moviments de la protecció animal, col·labora a la protectora d'animals des de moltíssims anys. Tenim gent també que provenim del sindicalisme, jo també afiliat i tota la gent que coneix, i també el company Manuel, que és delegat de comissions obreres en el seu sindicat. Tenim gent com l'Oli, que és una autònoma i una treballadora que s'ha de bon matí, no? Per a fer pa i per a fer pastetes. Vull dir, som gent diversa que provenim de moviments socials i que eixim de la base de Castalla. I per tot això que vos hem contat, així estem nosaltres.
I darrere de nosaltres un grup treballador, valent, honest i lleial. Apel·la al vot progressista de Castalla. Nosaltres som un projecte d'esquerres. Nosaltres sols volem el benestar de tots els ciutadans. Per tant, es demana el vot per a Compromís i Esquerra Unida. M'agradaria que tota la gent que ve a Castalla poguera conèixer el nostre patrimoni. Vull una nova escola pública i sense barracons. Vull que Castalla no es quede sense aula. M'agradaria que no tancaren les tendes del meu poble. Sumem! I fem camí.